Arriba el Nadal i arreu es respira un ambient festiu. Els carrers i les cases s'omplen de llum i d'il·lusió. Ara bé, què és el que fan els premianencs i premianenques per celebrar aquestes festes? A peu de carrer hem trobat les respostes. Estar amb la família. Tinc la filla amb els nets a casa el dia de Nadal. Esperant els Reis i cagant el que amb tota la família. Menjar neules i torrons. Seguirem amb la rutina familiar de fa molts anys, que això ho feien a casa meva, ho feien els meus pares, els meus avis. Farem gresca y bueno, sí, a casa. Hacer el pollo relleno, los calamares rellenos y comérnoslos. I se senten a taula i al final vaig posar una cistella a l'entrada del menjador. No vull ni un mòbil a la taula. Ir a casa de mi abuela y a ver si nos traen regalos ahí. Yo también. Potser fer escapades d'un dia, potser ho intentarem. No ens importa moure'ns amunt i avall, sempre i quan facin coses que puguem disfrutar tota la família. Bueno, en realitat és una bona data per anar de viatge, perquè com que no visc amb el petit, doncs així ell fa les festes amb la família i jo me'n vaig a fer la volta por ahí. Treballar els dies laborals i el reste doncs, mirar de gaudir al màxim possible. Jo tinc un negoci i tinc que estar a la botiga venent. Hauré de treballar bastant perquè tinc alguns encàrrecs i també suposo que farem coses especials amb la família. La marató és l'activitat molt típica d'aquestes dates. La llàstima que aquest any no tenim pessebre vivent per qüestions de coses de la situació que hi ha ara, però és una de les coses molt maques que es fa en aquest poble. Cuando los reyes a cada niño le entregan, a cada niño del pueblo le entregan su regalo, personalmente a mí esta me encanta. Estem molt animats en aquest poble. S'ho passaran bé la gent que es quedi. Gràcies per seguir-nos cada dia, l'any vinent, més i millor.